La companyia teatral We Color Music estrenava a l'octubre Alan, una obra inspirada en la vida d'Alan Montoliu, un noi trans de 16 anys que per culpa de l'assetjament escolar i social que patia va decidir treure's la vida. Aquest cap de setmana es podrà veure l'obra a Ullastrell i a partir del maig a Barcelona. Per conèixer més sobre aquest musical, avui ens acompanyen a l'informatiu el cocreador de l'obra, Mateu Pere Miquel, i l'actor protagonista, Andel Mataró. Bon vespre. Hola, bon vespre. A l'octubre presentàveu aquesta obra amb el nom d'Arrels, ara com que l'estreneu ja oficialment sota el nom d'Alan, a què es deu aquest rebranding? Doncs bé, bàsicament perquè, com bé has dit, era com una presentació de la proposta escènica i artística que volíem presentar, que ho vam fer a Rubí, a la ciutat del protagonista, l'Alan Montoliu, i després de, com bé sabeu, els processos creatius no s'acaben mai i sempre hi ha com petites transformacions, i ara podem dir que sí que aquest dia 1 d'abril doncs estarem a Ullastrell presentant la proposta definitiva, per dir-ho d'alguna manera, i amb aquest canvi de nom volem doncs enfatitzar i donar més rellevància al nom del protagonista, perquè està inspirada en la seva vida, en definitiva. No estem acostumats a veure musicals que tractin temes tan colpidors com aquest. No sé si es fa difícil a sobre de l'escenari tenir aquest equilibri entre una, no, una manera més lúdica d'explicar una història i realment el rerefons colpidor i dur d'aquesta història. Jo crec que difícil, difícil no, més com interessant. Jo crec que és guai poder arribar a través del teatre a la gent i, bueno, passen una bona estona, entre cometes, perquè al final no deixa de ser un musical, però se'n van a casa com amb una reflexió, i crec que això és molt xulo, una manera molt guai de fer teatre. Sí, per molt dramàtica que sigui, com pugui ser la història, el nostre objectiu per la creació era pintar-la de manera optimista, no? I evidentment durant l'obra et passes, bueno, l'espectador o espectadora que vingui, riureu molta estona. Sí que és cert que al final i durant l'obra veureu molts matisos i missatges importants, perquè l'obra és dura, és una realitat que volem canviar i per això la portem sobre els escenaris, però com diu l'Ander, no deixa de ser un espectacle, un entreteniment, i la gent s'ho passarà molt bé i evidentment intentarem arrencar aquella reflexió del públic. Ander, t'ha costat empatitzar amb l'Alan Montoliu? Gens. Gens. Sí que és veritat que jo com a noi trans mai he arribat a aquest punt de patir un assetjament tan heavy, i o sigui, no ho puc viure com ell perquè no ho he viscut mai, però sí que puc empatitzar moltíssim i no m'ha costat gens, o sigui, és gens. Al final és una situació la que viveu les persones trans de discriminació que està molt estructurada, no?, en la societat, molt arrelada. O sigui, encara que siguin petites coses, sempre hi ha violència, saps? Vull dir, els metges, coses molt tontes com que no et tractin amb el teu nom, amb el teu gènere, són coses del dia a dia que, vulguis o no, doncs, costen de pair, o sigui, al final no t'acaben de deixar ser qui ets, i bueno, doncs, és durillo, però no és dramàtic, tampoc, vull dir, en el meu cas. És interessant mostrar, no?, a través del teatre històries reals com aquesta per també sensibilitzar una mica la població. I tant, de fet, molts dels testimonis que han vingut, doncs, entren al teatre, no saben com, no saben què es trobaran, potser coneixen la història, però quan surten diuen, ostres, no coneixia el veritable fons que hi ha, no?, i el coneixement de la vida que tenen aquestes persones i com va viure l'Alan Montoliu. I el que va passar moltes vegades sense voler-ho, per culpa d'aquesta societat, no?, que vivim i que ho fa potser amb un desconeixement molt gran, però que intentem, doncs, entre altres coses, ficar-ho a l'escenari, doncs, per donar a conèixer aquestes realitats. Ara que parlaves una mica del feedback de qui us ve a veure, més enllà de la història com a tal de l'Alan, no sé si a la gent li ha sorprès aquest format per explicar la història. Doncs crec que, bueno, estem rebent molt... La rebuda ha sigut magnífica, la gent surt encantada, surt impactada, i realment el feedback ha sigut molt positiu per això, perquè hem sigut capaços, doncs, de captivar la gent, de captivar l'espectador, de sorprendre'l en l'espectacle i, a més, explicant-li una història que el fa quedar com amb el cor una mica encongit per crear una mica de canvi, no?, en aquesta societat, perquè en el fons expliquem històries reals
colpidores que ens transmetin aquelles sensacions que potser en algun moment ens fan sentir incòmodes, però que ens ajuden doncs, a veure la realitat. Sí. Com vius això, Ander, des de sobre l'escenari i les reaccions del públic durant l'obra també van, suposo, en la mateixa línia? És molt emocionant, o sigui, hi ha moments que realment és com de pell de gallina perquè hi ha un silenci absolut i a vegades sents moquitos i plors i és com uau, saps? Clar, clar. I sobretot quan surts la gent està molt emocionada, molt agraïda. Hi ha molta gent que és com gent que forma part del col·lectiu i ens dona les gràcies per explicar aquesta història d'aquesta manera perquè realment bueno, jo crec que estem fent molta feina. Crec que, bueno, exacte, com els del col·lectiu ens ho han agraït molt perquè potser falten aquest tipus d'històries explicades d'aquesta manera i la gent que li agrada el teatre, que li agrada l'espectacle o que s'interessa per descobrir noves propostes, doncs realment queden impactats i això ens fa seguir creixent i seguir endavant. Tota aquesta gent, com dèiem al principi, es podrà veure aquest cap de setmana a Ullastrell. Correcte. I a partir del maig a Barcelona. Correcte. Estarem el dia 2 de maig al Teatre Condal de Barcelona, que és el Dia Internacional en Contra del Bullying, que doncs, per encara fer-ho més una mica reivindicatiu, doncs allà estarem. Ja per acabar, suposo que és important, no?, aconseguir anar a la capital amb una obra com aquesta, que potser no seria l'obra d'entreteniment a la que estem acostumats. Totalment, de fet estem molt contents perquè bueno, han sigut moltes hores, molts esforços per fer aquesta nova creació per part de tot l'equip i que ens hagin programat doncs, el Teatre Condal doncs, és una, bueno, per nosaltres ens fa molt feliços i també vol dir que les coses s'estan fent bé i que des de la programació d'aquest teatre aposten per iniciatives i propostes modernes, noves, d'autors i creadors joves que estem molt inspirats en el que es fa al Teatre Musical de Broadway explicant històries d'aquí. I això, doncs, aquesta unió doncs, ens ha permès doncs, que ens programin i molt contents i esperant el resultat també i el feedback de la gent de Barcelona. Perfecte, doncs Mateu, Ander, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a l'informatiu i esperem que sigui tot un èxit a l'anar ja estrenada definitivament. Moltes gràcies. Gràcies.